Estem al final del nostre programa, és tardíssim, i tot acomiadant-nos fins aquí 8 dies, els volem deixar amb aquest espectacle al sur de la companyia de ballet de Manuela Vargas.
La companyia de ballet de Manuela Vargas ha estat amb nosaltres aquesta nit amb el seu espectacle La Petenera i el Sud. Gràcies per la seva presència i a vostès fins aquí 8 dies a reveure.